Bueno, buen día a tothom, buenos días a todos y gracias por haber venido. Gracias al ilustre señor Calvo, al presidente local y a nuestro concejal. Soy Feliciano Abrategui del Partido Popular de Quisantís Vallés y bueno, vamos a presentar un poco el acto que a continuación vamos a hacer. Bueno, primero un breve repaso de estos últimos cuatro años, de los cuales hemos estado tres años en el gobierno, el concejal que nos ha representado y hemos intentado pues, tirar un poco el pueblo adelante, una actitud constructiva, hemos sido en positivo, hemos colaborado con el Ayuntamiento, hemos intentado aportar nuestro granito de arena en las finales del 2010, nos fuimos resumidamente nos fuimos del gobierno municipal, entre otras cosas por la deriva que estaban haciendo claramente separatista del gobierno municipal y que estaban utilizando las instituciones públicas en pro de unos intereses un poco ajenos a lo que se... ¿Qué hemos de hacer los próximos cuatro años? Bueno, vamos a intentar, por supuesto, ser elegidos como la fuerza que ha de mandar en San Quirze, que ha de gobernar. Intentaremos aportar soluciones y aportar ideas para solventar esta grave crisis que tenemos. El Ayuntamiento tiene que gastar menos dinero y menos dinero en tonterías. Tenemos que procurar que los ingresos se mantengan o sean más racionales. Espera, cuando quieras. Bon dia a tothom. En primer lloc, volia transmeteu-se la salutació cordial de l'Alícia Sánchez Camacho, la nostra presidenta, i del nostre secretari general, en Jordi Cornet, que l'altre dia, quan els vaig comentar que precisament aquest dissabte al matí trobaria entre tots vosaltres, presentant el Jaume i l'equip del Jaume a Sant Quirze, em van demanar que us pogués traslladar aquesta salutació ben afectuosa a l'equip, al Jaume, al seu equip i sobretot als militants i als simpatitzants del Partit Popular a Sant Quirze. Però seria per una obvietat, i per això no feia falta que jo vingués aquí, per poder dir que teniu un gran candidat, el Jaume, teniu un gran regidor, en David, i teniu un gran equip. I és obvi, això. Per això no calia que jo vingués, perquè vosaltres ho coneixeu millor que jo, que teniu unes grans persones que encaren aquest projecte del Partit Popular a Sant Quirze de Vallès. Jo, a més de... Feliciano m'ha fet una breu presentació. En aquests moments ostento la responsabilitat de ser el secretari del Comitè Electoral del Partit Popular de Barcelona, que és l'òrgan que és encarregat d'aprovar les candidatures de menys de 20.000 habitants per aquest motiu d'aquestes eleccions municipals. I a més és l'òrgan que proposa al Comitè Electoral de Catalunya l'aprovació de les candidatures, dels candidats i de les llistes, les poblacions de més de 1.000 habitants, la Generalitat de Madrid. En primer lloc, per dedicar dues legislatures, 8 anys, a treballar per Sant Quirze d'una forma abnegada, amb el conjunt de persones que l'acompanyaven, i ara fent un esforç de generositat personal, que s'ha de reconèixer, i pensar més en el projecte del Partit Popular a Sant Quirze, que no pas en interessos de personals, o si permetem l'expressió que sigui molt directa, amb egos. Els egos s'han deixat de banda, i aquí ha prevalgut el projecte. I l'equip que conformeu, la Junta Local de Sant Quirze i la candidatura de Sant Quirze, hem estat capaços d'arribar a un acord per poder presentar les millors persones en els millors llocs en aquest moment. I la Generalitat no és tant només, i per això David, no te'n salvaràs, t'ho dic, si penses que dic, bueno, he acabat, no he acabat. Aquesta Generalitat no és tant només el treball fet, sinó el treball que queda per fer. Cadascú en un àmbit, explicava el Feliciano, un àmbit del projecte aquest de la universitat. Després el Javier, per altres projectes també que està treballant i altres àrees de l'Ajuntament. Per tant, un engranatge perfecte en què cada membre de l'equip aporta el millor en benefici del projecte, en benefici del Partit Popular, però sobretot en benefici dels ciutadans de Sant Quirze. Per tant, sense més creure-vos ara, demanaria que el David ens acompanyés i ens pogués explicar bé, en primer lloc, doncs, en nivell protocolari us agrair les paraules del Pere Calvó, les paraules del Feliciano en primer lloc, i saludar entre tots aquells que tenim la gran sort de conèixer-nos, per tant, us dono el meu bon dia i els meus millors desitjos.
I com no, doncs, saludar el nostre candidat, en Jaume Cols, que doncs, quan jo acabi de parlar, que seré molt breu, doncs, tindrem l'oportunitat d'escoltar el seu projecte per Sant Quirze i les idees que entre tots hem intentat que el Partit Popular tiri endavant un projecte per governar Sant Quirze. Bé, ja sé que... No, bé, perdó, avui no vull que això sigui un comiat, perquè tenim totes les qüestions favorables a que podem repetir la nostra, la meva presència a l'Ajuntament, però sí que m'agradaria només doncs, agrair a totes aquelles persones que des de fa 7 anys, 8 anys es compliran en breu, des que estic a l'Ajuntament, doncs bé, m'han acompanyat. Per mi avui és de la meva gran alegria que una família que està aquí present doncs, fos la primera que em va donar, juntament amb el Jaume, la meva benvinguda aquí al poble, com va ser el nostre anterior president, en Josep Puig, que vam tenir doncs, l'ocasió de poder compartir grans moments i que sempre vaig tenir la porta de casa seva oberta i que per mi sempre doncs, tindré el meu record com a benvinguda. En aquests moments el més important és que escoltem el projecte que el Partit Popular, en la veu, en la representació, en l'encapçalament d'en Jaume Cols, ara ens presentarà i el que tots estic plenament convençut que estem d'acord. Per tant, Jaume, molta sort, moltes felicitats i comptes amb tots nosaltres perquè el teu projecte es faci realitat. Gràcies. Amics del partit, els amics que no estan al partit, però que també els trobes pel carrer i et van saludant i et van dient coses i tots ajuden. Moltes gràcies a tots. A continuació, aviam, després de tot l'esforet, de totes les floretes que m'han tirat, els que m'han precedit, no sé què més us puc dir. Vosaltres mateixos ja ho veureu. Direu, no és veritat tot el que han dit. Vull dir, són molt senzills, gent que encara hi ha pel carrer, ens saludem, avui em veieu en corbata, un altre dia em veieu en sense, la majoria de vegades en sense, o sigui que jo sóc un home, com deia en Pere, que vinc de la pagesia, molt normal i molt de poble. Ara, en aquests moments, vull dir, bé, porto, també vull dir, porto més de 30 anys aquí, com la majoria dels de Sant Quirze avui dia, que hi ha gent que hem vingut de fora perquè ens hem casat o perquè hem optat per vindre a treballar i a viure a Sant Quirze. Jo porto més de 30 anys, casat, dues filles, han estudiat a Sant Quirze, o sigui que conec una vida, una mica, la vida de la transformació del poble. Hem vist com d'un poble de pagès es anava transformant, es anaven fent cases, es anaven fent urbanitzacions, que ja estaven programades les urbanitzacions, però les hem vistes a fer. I hem vist com aquest poble de pagès, un poble senzill, petitet i molt tranquil, s'ha anat obrint i s'ha anat fent gran. I això ha portat unes molèsties i ha portat uns beneficis. Hauríem de posar una balança per si us és millor que volen ser. El que us vull dir és que, aviam, el primer que he fet jo per presentar-me a ser el possible alcalde, que hauria de ser pel projecte que portem, el primer, un bon equip. Perquè una persona sola pot ser molt bona, molt llesta, molt intel·ligent. Però si no té un equip bo, malament, no anem enlloc. Per tant, el primer que he fet és buscar un bon equip. Quan he tingut un bon equip, he dit, vinga, ara anem-hi. Ara em puc presentar del cap de llista i si tots m'apreteu, arribarem a on te volem anar. A on te volem anar? Podem anar a fer un Sant Quirze millor, un Sant Quirze que pugui viure tothom, un Sant Quirze que hi hagi una qualitat de vida, que començant el jovent tingui una bona educació. Això és veritat que fins avui és un dels pobles privilegiats que Sant Quirze ja hi ha un bastant bon nivell d'educació, però l'any de dies, això us he dit que primer havia fet un bon equip. Ara ja el tinc, ara ja podem tirar endavant, em falta la vostra confiança. I tots junts cap a guanyar el dia 22. Per tant,
Gràcies per haver vingut altra vegada i ho sento que m'he deixat un munt de coses, però l'estona és l'estona, eh? Si hi ha alguna cosa i algú més em vol fer preguntes o vol comentar algunes coses, vull dir, el vostre servei estic. Fins ara. Gràcies.